I sobretot gràcies a vosaltres, perquè avui venia pensant que venia a fer una ponència sobre estratègia tecnològica per la gent, és a dir, venia a escoltar això, potser pot fer una mica de mandra, no? Perquè els informàtics, jo crec que tenim una certa fama d'utilitzar moltes paraules, moltes sigles, no? Ser una mica friquis en alguns casos. Jo crec que no, que som gent que ens podem explicar. Sí que és cert que hi ha alguns personatges una mica especials, no? Per exemple, doncs aquest senyor és el fundador del moviment del programari lliure, no? Aquí un look com de messies o de sant o alguna cosa per l'estil. No sé, l'Steve Wozniak, no? El cofundador d'Apple Computer, participant en un Mira qui em baila allà als Estats Units, no? Són gent, són uns cracs de tots aquests. O per exemple el CEO de Microsoft, no? Fent un inici d'una presentació que, bueno, com a mínim és... Ladies and gentlemen, Steve Ballmer! Deixarem aquí. Podria haver començat així, però no ho he fet, de forma normal, no? Bueno, escolteu, començarem parlant del concepte de multicanalitat, i en, bueno, el programa es parlem de quatre punts, no? Primer és la multicanalitat, jo crec que el nom ja s'explica, però intentaré fer una pinzellada del que vol dir això, no? A veure, quan... De fet, el meu primer projecte a la Generalitat, se em sent? Espera't, preparem això. El meu primer projecte a la Generalitat va sortir a producció al Ignasi, que de fet era el meu client en aquell moment, l'11 de setembre del 2002, val? I en aquell cas amb l'Ignasi el que vam tirar endavant va ser el redisseny de la web de Gencat i la redefinició de l'arquitectura de continguts, etc. I en aquell moment també es va passar del domini gencat.es a gencat.net. Quan parlàvem de Gencat, en aquell moment parlàvem de web, parlàvem d'això. No, generar pàgines HTML amb un gestor de continguts al darrere o com fos, però estàvem parlant d'això. Clar, des d'aquell moment fins ara, no, al llarg de 2 anys o una mica més, això ha anat evolucionant. I ara quan parlem de Gencat parlem de més coses, parlem de multimèdia, parlem de vídeos. Els darrers anys tota la part audiovisual s'ha potenciat molt al Gencat. Això és Gencat, això és Gencat.cat també. Les notícies porten en molts casos vídeos associats, els articles informatius porten vídeos. Si accediu a la web de premsa hi ha una gran part d'informació multimèdia associada, hi ha emissions en directe, etc. Tot això és una manera més de comunicar tot el que s'està comunicant també a través del web. No, no cal que us expliqui per què també una sortida d'aquesta informació són les xarxes socials. De fet, a la Generalitat som referents a nivell d'altres administracions amb l'ús de les xarxes socials, i és una manera clau també per comunicar. No? I per tant també això és Gencat.cat. El mòbil, no? Tampoc cal que faci molt incís, no? Tot el que és la sortida a través de mòbil, no? La consulta de la informació a través de dispositius mòbils és una manera cada cop més important de consultar la informació a través d'aquests dispositius, i per tant el que estem veient és que Gencat.cat ja no és només un web, sinó que són moltes altres coses, no? Doncs això és una mica la multicanalitat, ¿vale? Però a banda d'això arriba una darrera onada, no? Que és la que lliga més amb el que estem comentant avui, que és el govern obert, que és tot aquest món de les dades obertes. Si us fixeu, la informació que us he posat aquí, no? La pantalla que us he posat aquí, no s'entén. És una sèrie, com dèiem abans, no? de text estrany que no se sap molt bé què és. I això és perquè realment no està pensat pel mateix que el que hem vist fins ara. No? D'alguna forma, totes aquestes sortides, el web, el multimèdia, les xarxes socials, els mòbils,
estan pensats pel ciutadà, no? per qualsevol de vosaltres o per qualsevol ciutadà del carrer. I el món de les dades obertes està pensat perquè ens entenguem, perquè les màquines llegeixin aquesta informació o perquè els tècnics, no, puguin accedir a aquesta informació per després explotar-la d'una forma X que ja anirem veient, no? Però el paradigma ha canviat, no només tenim una porta visual, no, pel ciutadà, sinó que alhora hi ha com una porta enrere que permet accedir a la informació d'una forma diferent, d'una forma més tècnica, però que cada cop és més important per poder construir per sobre una sèrie de coses com anirem veient, no? Aleshores, bueno, des del CETIT, en aquest cas, a la meva unitat, un dels, bueno, això és el que us comentava, un dels objectius més importants que tenim ara mateix sobre la taula és disposar d'un sistema de comunicació multicanal i que alhora sigui obert. És a dir, que permeti gestionar tota aquesta informació el més unificada possible, però que no només estigui disponible pel ciutadà, sinó que també estigui disponible per a aquestes màquines, no sembla el Terminator això, però aquestes màquines que hi ha al darrere i que han de poder llegir aquesta informació amb altres formats, no? Això és molt maco, no? Això és un repte molt interessant, però és que a més això s'ha de fer reduint costos. És a dir, no cal que us expliqui com estem a nivell de pressupost, com estem a nivell de necessitat de fer les coses més barates de les que tenim ara, no? Bueno, unir aquestes dues coses no és fàcil, però és el repte que tenim a sobre de la taula. Bueno, com fer això, no? Intentaré explicar una mica com ens estem plantejant manegar una cosa d'aquest tipus. Fa cosa d'un any vaig llegir un article del periòdico, entrevistaven amb aquesta noia, la Vera Salvat, no? Ha muntat una empresa que es diu I Love You, on deia el següent, no? Deia, em vaig adonar que calia renovar la figura de l'interiorista perquè ja no valen els projectes llargs i costosos. La gent no té temps ni diners i el que necessita és un servei ràpid, econòmic i eficient. Després de mirar altres botigues del sector, em vaig decidir per IKEA, perquè és la que té millors dissenyadors i últimament ha donat un salt en la qualitat dels seus productes. Ja no es pot considerar que sigui un mobiliari galdós, que és cutre ben escrit, perquè jo he mirat, i en el seu sector no té competència, no? I pensava, aquesta noia segurament podria muntar mobles italians, a mida, no? Lo más chulo de los que posen el Casa Viva en aquesta revista, no? Pues segurament la gent li dirà, doncs, no tinc ni pressupost ni temps per muntar un projecte d'aquest tipus. Jo necessito una cosa més pràctica però que em doni servei. Clar, salvant totes les distàncies, jo vaig pensar, doncs jo necessito trobar el meu IKEA. Evidentment no és trobar un IKEA com en aquest cas, però sí que la idea de donar aquest servei ràpid, econòmic, eficient als nostres clients, que és la Generalitat, és un dels punts claus per poder muntar tot això, no? Aleshores, els meus IKEAs, per dir-ho d'alguna manera, són bàsicament tres coses, que són el punt de partida per construir tot el que estem muntant. La primera és simplificar, i per mi és molt important, no és una tecnologia, és un concepte, però és una cosa que ha d'estar al darrere de tot el que estem plantejant. Parlaré una mica més en detall del que és això, no? Però el concepte de simplificar, racionalitzar el que tenim és molt important. La segona sí que és tecnològica, és més d'una estratègia, que és la informàtica en el núvol, el que es coneix com a cloud computing, val? I també veurem una mica el per què. I la tercera és la potenciació del programari lliure. Això ens ha de permetre reduir costos i en molts casos inclús millorar el que tenim fins ara. Si parlem de simplificació, hi ha una frase que m'agrada molt d'aquest músic de jazz, el Charles Mingus, que diu, fer complicat allò que és senzill ho pot fer tothom, però creativitat és fer senzill allò que és complicat. Doncs hem de ser molt creatius, perquè hem de fer simple allò que potser en alguns casos ara és més complex del que necessitem, no? Perquè ens entenguem, si aconseguim demanar menys funcionalitats innecessàries, no? Hauríem de poder obtenir més facilitats d'ús i més eficiències econòmiques, no? Si aconseguim simplificar això per tenir una cosa d'aquest tipus, és a dir, una cosa que tingui menys botons i que sigui més fàcil de fer servir, serà més barat i serà més fàcil de fer servir. Us posaré un exemple que és una crítica a mi mateix, perquè és una cosa que depèn de mi, és responsabilitat meva, però que analitzant el punt en el que estem i cap on hem d'anar en un futur, veig que podem racionalitzar. Fixeu-vos, això són un conjunt de plantilles de presentació de planes d'informació en els webs corporatius. Vale? Això tenim un gestor de continguts que permet presentar la informació de diferents maneres. De fet, aquesta informació és la mateixa, eh?
si us fixeu, la informació és la mateixa, però és com trobar les 5 diferències, no? Aquí hi ha, aquí no hi ha una línia, aquí hi ha una línia vermella, aquí hi ha una línia grisa, aquí hi ha un requadre, aquí hi ha una línia de punts. Bueno, això està bé, no dic que estigui malament, perquè això al final el que permet és tenir una certa varietat a l'hora de presentar la informació. El hàndicap que té això és que si jo després vull fer un canvi en una plantilla l'he de fer 4 cops. I això vol dir que el cost que hi ha al darrere per mantenir això és més elevat. Aleshores, ens hem d'exprimir una mica per aconseguir tenir-ne només una, on li pugui dir si vull una línia o no vull, però poca cosa més. M'explico? Perquè jo crec que tampoc el valor afegit possiblement està en que la línia sigui vermella o sigui grisa, sinó en el contingut que hi ha i com s'expressa la informació, no? Doncs això, en temps de precarietat, hem d'intentar simplificar això sense perdre valor afegit, no? Però crec que era interessant tenir-ho com un exemple de cap a on crec que hem d'anar, vale? Bueno, el segon tema, el segon àmbit que us comentava abans és la informàtica en el Moodle. Aquest senyor que es diu Chris Chang és l'exdirector del programa G-Cloud del govern del Regne Unit, és el programa que engloba tota la iniciativa d'informàtica en Moodle del govern del Regne Unit, no? Aquest senyor deia el següent, diu, durant massa temps des del govern van pensar que érem especials i que necessitàvem tecnologia de la informació especials. Per tant, els nostres proveïdors ens han estat proposant solucions cada vegada més complexes a problemes senzills. És hora de canviar. Diu, la informàtica en Moodle és la que permetrà als governs fer aquest canvi, ja que podrem comprar el que tothom està comprant i usant. Tot canviarà quan ho fem, pagarem menys, obtindrem més i ho farem més ràpid i només faltarà posar i serem més guapos i més simpàtics, no? Però potser exagera, però jo crec que quan més ens puguem adaptar als sistemes que s'estan fent servir en el món privat a l'hora d'utilitzar la informàtica en el Moodle, és a dir, tirar de serveis que ja existeixen en lloc de construir-los des de zero, els costos segur que es reduiran i possiblement en alguns casos tindrem eficiències no només econòmiques, no? Si parlem una mica de què és aquest tema de la informàtica en el Moodle, veurem el següent. Bàsicament el concepte d'informàtica en Moodle és llogar en lloc de muntar o de comprar. El concepte és senzillament aquest, no? Tu llogues l'ús d'una infraestructura o d'una aplicació amb un proveïdor extern i pagues pels recursos que utilitzes, vale? Perquè ens entenguem, és un model similar al del consum de l'electricitat. Fa molts anys, quan una fàbrica necessitava electricitat, es construïa un generador, no? I xuclava l'electricitat del seu propi generador. Fins que en un moment donat el que van fer va ser llogar aquesta electricitat i els seus costos doncs, van passar a ser variables segons el seu ús, no? Doncs això va ser una mica el mateix sistema. Aquí es poden llogar diferents coses, no? I aquí no entraré amb sigles, perquè tot té un sigles al darrere, però tu pots llogar servidors, és a dir, pots llogar la màquina, no? el procés, o pots llogar una plataforma de desenvolupament, que és posar sobre d'aquest servidor una sèrie de un sistema operatiu, una base de dades, un servidor d'aplicacions per poder construir aplicacions a sobre, vale? O bé directament l'aplicació sencera, d'acord? El Gmail, no? el Google Mail és això, és una aplicació que està, ja sabeu, està en el Moodle, tu et connectes i la utilitzes. Doncs possiblement hi ha eines en el mercat que ens poden servir directament per ser utilitzades. En d'altres casos el que ens interessa és tenir una plataforma sobre la qual construir les nostres aplicacions, però no necessàriament sempre ho hem de tenir muntat a casa nostra, ho podem tenir en algun lloc que ens permeti que els costos es redueixin força, no? I us posaré un exemple d'una cosa que és cap a on estem anant en un cas específic, que és el tema de la gestió de tots els components multimèdia que tenim a la Generalitat, no? Nosaltres tenim una eina de gestió que permet catalogar els vídeos, emmagatzemar-los, etc. I el servidor de vídeos, el servidor de streaming de vídeos, està ubicat al nostre CPD, a casa nostra, perquè ens entenguem, vale? I això ara mateix permet que els vídeos es consultin des de, bàsicament, un portàtil, un ordinador sobre la taula. Per ens entenguem, no ho pots veure des d'un iPhone o des d'un iPad, etc. Saps que hem estat estudiant i cap a on anem? Doncs anem cap a això. És a dir, posar aquest servei en el núvol, és a dir, tirar d'un servei existent que, per una banda, el que permet és poder tirar no només d'aquest portàtil, sinó d'iPhones, d'iPads, és a dir, diferents dispositius.
A sobre t'asseguren alta disponibilitat, és a dir, que el sistema no caigui perquè està redundat, etc. Un 99,999 de servei. Per altra banda, alta capacitat, és a dir, si necessites augmentar disc dur, doncs este és un sistema molt àgil per poder augmentar capacitat de forma ràpida. S'integren amb YouTube, perquè també és un tema interessant a l'hora d'estar a les xarxes socials, i tot això a sobre ens permet reduir costos. Vale? Bueno, jo crec que és un tema a tenir en compte. No? Com a mínim, jo crec que és una cosa que s'ha d'avaluar perquè considero que és interessant. I el tercer punt és el tema del programari lliure. Programari lliure podríem donar-li moltes voltes. Jo crec que és un tema que s'ha de tenir en compte, que és important. Aquí he posat una foto, el pentit aquest no l'entenc gaire bé, però bueno, era així, estava posada la foto. Hi ha una empresa que es diu Linux IT, que és del Regne Unit, no? I es dedica a això, a implantar solucions de programari lliure en el món empresarial. I ells mateixos, no?, han fet un document que diu els 5 pitjors o més grans errors que pots cometre quan vols implantar el programari lliure a la teva empresa. No? Aleshores diuen, evidentment estem a favor, però no es pot ser dogmàtic, és a dir, no té que ser millor el programari lliure que el propietari, no, no necessàriament s'ha d'analitzar, no pot ser dogmàtic, no pot ser una religió el tema del programari lliure. La segona, no pensis que el canvi és trivial, és a dir, no et pensis que passar del sistema que tens a un altre muntat sobre el programari lliure és àgil i ràpid, tens feina. No pensis que és totalment gratuït, és a dir, no pagaràs llicències de programari, però hauràs de tenir una empresa al darrere que et permeti mantenir-ho, que sigui experta en aquell producte, i per tant sempre hauràs de tenir algú al darrere a qui li hauràs de pagar, encara que no paguis específicament llicències d'ús. No et focalitzis únicament en el retorn de la inversió, perquè és més important que sigui estable, és a dir, que funcioni, que no caigui, que et puguis fiar d'aquell producte, que sigui fàcil de fer servir, que sigui flexible, és a dir, que el puguis adaptar segons les teves necessitats i que sigui segur, és a dir, que no per muntar un producte d'aquest tipus tinguis problemes de seguretat després. No? Només si compleix tots aquests requisits et pots plantejar el tema del cost i plantejar una implantació del programari lliure. Nosaltres hi creiem, evidentment, i estem treballant molt, molt fortament amb aquest tema, però sempre tenint en compte aquestes prèvies. És un tema que considero que és important tenir en compte. Vale? Bueno, aquesta és la primera part, multinacionalitat, i com volem abordar estratègicament tot aquest procés. I després vull fer especial èmfasi en aquesta presentació del món de les dades obertes i cap a on estem tirant i quina és la nostra estratègia. Començarem un vídeo que, més que fer jo la introducció, crec que és més entretingut. Està en francès, l'he subtitulat, crec que més o menys bé, i us el passo i després continuem. OpenData est une démarche qui vise à rendre les données numériques accessibles et utilisables par tous. Pour les collectivités et les organismes publics, l'Open Data consiste à publier sur une plateforme ouverte des informations statistiques, cartographiques, des horaires, des données économiques et financières sur les territoires. La mise à disposition des données publiques est une obligation légale. Un cadre juridique strict définit les informations qui peuvent être rendues publiques et celles qui ne le peuvent pas. Les données sensibles et à caractère personnel sont exclues de fait de la démarche Open Data. L'Open Data permet de constituer et d'entretenir une source d'informations fiable pour les chercheurs, les journalistes, les citoyens. L'Open Data ouvre la voie à la création d'applications pratiques. Par exemple, la mairie publie des données sur Internet, horaire de bus, géolocalisation des arrêts, hauteur des trottoirs. Les développeurs peuvent réutiliser librement ces données pour créer des applications accessibles depuis un téléphone mobile pour faciliter l'accès au transport aux personnes à mobilité réduite. L'Open Data donne la possibilité de créer de nouvelles opportunités économiques par le développement de services innovants. L'Open Data rend accessible et compréhensible l'action publique, projets, décisions, comptes publics, encourageant ainsi l'engagement citoyen. L'Open Data offre enfin une perspective réelle de modernisation des services publics en les rendant lisibles, accessibles et réactifs, en phase avec les enjeux du XXIe siècle. L'ouverture des données, on va tous y gagner! D'acord.
Val, bueno, això ha sigut una mica una pinzellada, no, de quin és l'origen de l'Open Data i què és, no? Jo vull fer una mica d'èmfasi en quina és l'estratègia que hi ha per sobre, no, d'aquesta base. Mireu, això és un document que va publicar el govern dels Estats Units fa, mira, ara fa un any, on deien com consideraven que hauria de ser la seva plataforma tecnològica per servir millor als americans, no? I si us fixeu, la base de tot això era l'Open Data, sobre el qual es construïen una sèrie de serveis web, que ara en parlarem, per acabar visualitzant aquesta informació a través de webs pròpies o a través d'aplicacions o webs privats, no? Doncs resulta que, sense saber-ho, i això us dic la veritat, nosaltres estem plantejant gairebé el mateix en el CTITI, no? Com que no crec que s'ho hagin copiat de nosaltres, no sé per què, però no m'ho acabo d'encaixar, jo crec que bàsicament el que estem fent és aplicar sentit comú i veure que el model acaba sent el que ha de ser, no? I és, considerem que és aquest. No, ja hem dit abans, no?, que aquestes màquines atacaven en aquesta part de dades obertes, i aquí dins hi ha bàsicament dues coses: fitxers, que és el que veurem ara, no? És a dir, què vol dir pujar un fitxer en el món d'Open Data, i per sobre, la construcció d'uns serveis web oberts, que per mi és la clau de moltes de les coses que després comentarem. Uns sistemes de presentació que permetin accedir a la informació a través d'aquests serveis o fitxers oberts, i aquests sistemes de presentació poden ser propis o poden ser externs. Aleshores, d'aquesta forma, un sistema que estava pensat inicialment perquè les màquines poguessin accedir a aquesta informació, també aconseguim que el ciutadà final ho pugui consultar sobre la mateixa base, muntant una capa de presentació intermitja. Això té avantatges no només de transparència, sinó també d'eficiències econòmiques, com podrem veure. Si comencem per parlar del tema dels fitxers oberts, el concepte és molt senzill. És com pujar un PDF en el web, no? Al final el que fas és pujar a internet un fitxer. El que passa és que en lloc d'un PDF puges un fitxer de dades el més planes possibles, és a dir, el més similars a la base de dades que tens a casa teva, i la poses en un format que sigui llegible per això que deia, no?, per màquines, per tècnics, etc. Per exemple, un fitxer dels equipaments de Catalunya en XML. Val? No entraré en molt detall en el tema de formats, però sí que només indicar que els fitxers aquests es poden penjar en diferents formats. Formats lliures, és a dir, que no necessiten d'una aplicació propietària per ser oberts, no? Com seria, jo què sé, un Excel, necessites l'Office de Microsoft per obrir-lo. Val? Doncs nosaltres considerem que no hauria de ser necessari haver pagat una llicència per obrir aquest fitxer, i després hi ha, evidentment, els formats propietaris. I segons la tipologia de la informació o la complexitat de les dades, tens uns formats o uns altres. Val? No entraré en detall, si després voleu, a l'acabar la presentació, si hi ha algun tema en concret, ho parlem en més detall, no? Però sí que volia fer incís en que pots obrir la informació de diferents formats, i a vegades l'obres en un format i algú te'l demana que l'obres en un altre, i l'altre et demana un Excel, l'altre et demana un XML, etc. etc. Per tant, no és fàcil a vegades escollir quin és el format que vols, sinó ho muntes d'una altra forma. Bueno, a partir d'aquí, sobre aquests fitxers oberts, el que tu pots tenir també són serveis web, i aquest és per mi un dels punts claus de la presentació d'avui. Els serveis web, no sé si sabeu el que és, però bueno, per explicar-ho molt ràpidament, són serveis d'accés programàtic en aquestes dades. És a dir, pots fer consultes dinàmiques sobre la informació. Perquè ens entenguem, el fitxer d'equipaments, no? Tu el que fas és descarregar, doncs, els 40.000 equipaments que tinguis en un fitxer i te'ls descarregues a la teva màquina. En canvi, aquí el que tu pots fer és fer consultes sobre a la Generalitat, de dir, dona'm tots els equipaments que estan a 5 quilòmetres del punt on em trobo ara, no? Això, a partir d'aquí, podria servir perquè una aplicació mòbil que té el GPS, doncs, pum, et tornés aquesta informació. Perquè el vegueu, el servei web, és tan lleig com això, no? És a dir, això és un servei web. De fet, és com cridar a una pàgina web, el que passa és que el que et retorna és aquestes coses tan lletges com un XML que, com dèiem abans, no està pensat pel ciutadà final, no? Aquí, en el fons, li estic dient, no?, que si en lloc de 5 quilòmetres, doncs, sigui un 2, doncs ell em tornarà la informació corresponent, i aquest és el punt on estic amb el mòbil. Val? Doncs un servei web no deixa de ser això. Val? El que passa que, clar, el repte no està en muntar una cosa d'aquest tipus, sinó és com ho muntes. Perquè quin hauria de ser l'objectiu? Doncs que aquests serveis web siguin, primer, fiables. És a dir, si volem que una aplicació d'un tercer o inclús nostra
xucli la informació d'aquests serveis web, el que hem d'assegurar és que funcionin sempre, o gairebé sempre, no? Com dèiem abans amb el sistema del núvol. És a dir, no ens podem permetre el luxe de que si nosaltres oferim serveis web, una empresa que tira aquesta informació un dia li funcioni i un altre dia no. A més, han de ser àgils, no? La velocitat de retorn de la informació ha de ser elevada, no podem estar un minut esperant que la informació li arribi en el seu sistema. S'han de poder escalar. Si tu crees un servei web, m'invento, però el Meteocat, que té tant èxit, no?, i que tanta gent el consumeix, doncs si el demana molta gent, has de poder créixer fàcilment perquè això aguanti tantes crides com siguin possibles o siguin necessàries. I l'última, que per mi és la més important, és que sigui assequible econòmicament. I això què vol dir? Això vol dir que el que no ens podem permetre és crear un servei web per cada tipus de dada que vulguem obrir com a servei, no? És a dir, no podem crear una aplicació pel servei web d'equipaments, una aplicació pel servei web de l'agenda cultural, etc, etc, etc. Hem d'aconseguir tenir una plataforma única que permeti consultar tantes dades com vulguem. No sé si m'explico, és a dir, la clau és aquesta, és ho faig un cop, utilitzo N, val? I aquí és on venen les economies d'escala i les capacitats per poder reduir costos i oferir el servei. Per fer això hi ha una tecnologia que jo considero que és clau, i us explicaré per què, que és el tema del Big Data. Vale? Fins i tot el Bono dels U2 parla de Big Data, que jo vaig al·lucinar. No només això, sinó que salvarà els polítics. Bueno, per mi no cal que salvi els polítics, però només que em salvi a mi la papeleta tecnològica ja en tinc prou. A veure, i per què el Big Data? No perquè maneguem grans quantitats d'informació, ingents quantitats d'informació. El Big Data, jo que sé, en el cas de Facebook, no?, que té més de 500 milions d'usuaris, doncs és lògic que allà és big perquè hi ha molta informació, sinó perquè el projecte o la iniciativa del Big Data ha fet sorgir invents o tecnologies que sí que són del nostre ús, perquè ens entenguem. Per fer una comparació, no?, el projecte de la NASA. Bueno, la NASA ha fet molts projectes i a partir d'aquí ha necessitat inventar una sèrie de coses, no? És a dir, les seves necessitats a l'hora de fer segons quines coses han fet que això impliqui inventar coses com per exemple els bolquers d'un sol ús, no? És a dir, l'autonomia que necessitaven aquests senyors va fer que s'inventés un invent que estem fent servir cada dia, no? Precisament jo ara que vol tenir una cria, això és una cosa que agraeixo a la NASA que s'hagi inventat. Doncs si això fos el Big Data, un dels invents que a nosaltres ens serveixen molt en el nostre dia a dia és un tipus de base de dades que es diuen NoSQL. Val? I ara us explico per què. Aquestes bases de dades, si ho hagués de simplificar i explicar de forma molt ràpida aquesta aberració matemàtica, el que vol dir és que permet emmagatzemar un volum molt elevat d'informació, el més important per nosaltres, de tanta varietat com vulguis, és a dir, tanta informació diferent com sigui necessària, i te la retorna a gran velocitat, i això t'acaba oferint o donant valor afegit. ¿Vale? Nosaltres a dia d'avui el que ens interessa molt és sobretot això, la varietat i la velocitat. No tenim tant volum, si el tenim més endavant doncs ja ho tindrem també solventat, però a dia d'avui això per nosaltres és clau. És a dir, poder guardar la informació en una base de dades de tots aquells fitxers que hem obert, no?, siguin els equipaments, sigui l'agenda, sigui els tràmits, sigui el que sigui, que pugui ser consultada a gran velocitat i que es pugui muntar sobre una única plataforma, és el que ens permet, això que dèiem abans, no haver de desenvolupar cada cop un servei web per poder consultar la informació. No sé si m'he explicat, però jo crec que és la base per poder construir el que ve després. ¿Vale? Si aconseguim tenir això, ja ens podem plantejar crear, com dèiem, no?, la part de sistemes de presentació. Aquests sistemes de presentació propis, torno a dir, tu podries muntar un sistema de presentació propi per cada tipus de dades que vols presentar. Pots desenvolupar un cercador d'equipaments, pots desenvolupar un cercador d'agenda cultural, etc, etc. És a dir, pagar cada cop per cadascun d'ells. Nosaltres el que estem intentant, i aquí hem fet un pilot, és tenir sistemes genèrics de presentació, no? És a dir, ja no només s'accedeix per les màquines, sinó que els usuaris poden accedir, els ciutadans poden accedir a aquesta informació, però amb una eina que és única, permetent consultar diferents coses. I això ha acabat sent, de fet és un pilot que encara no està a producció, però que està donant molt bons resultats, que és tirar d'aquestes bases de dades NoSQL per fer consultes d'aquest tipus. És a dir, agafo tots els equipaments que tenen aquest fitxer, els injecto en aquesta base de dades i monto una eina que serveix doncs, per cercar equipaments, en aquest cas, no? Si jo poso
escoles doncs, en tornarà la informació que hi ha en aquest cas en un radi de 5 km del punt on el que estic, puc consultar aquesta informació, etc. I aquí l'únic que faig és, amb una única plataforma, el que faig és configurar com vull presentar la informació i com vull filtrar-la, per exemple. ¿Vale? Doncs que aquesta mateixa eina també em serveix per exemple, injectar tota l'agenda cultural i consultar-la. Per exemple, doncs aquí volcar l'agenda cultural que està oberta en el web de dades obertes i si aquí poso Palau Robert, doncs em retorna la informació de totes les activitats que hi ha en el Palau Robert. Val? Bueno, doncs per nosaltres això és una tecnologia clau i un sistema base per poder construir diferents sistemes de presentació de forma ràpida, àgil i escalable. Vale? Seguint en aquest model, hi ha un tercer sistema també genèric, que és el següent. A veure, aquí ens hem trobat en algun cas que quan vaig amb alguna presentació i explico com obrim la informació i si obro els fitxers amb XML o amb Excel o el que sigui, si parlo amb algú del món acadèmic em diu que l'RDF és el més potent i hauríem d'obrir els fitxers en aquest format. Si parlo amb algú més tècnic em diu que ho obri amb XML. Si parlo amb algú que ve del periodisme de dades em diu que amb Excel ell ja li funciona bé. Bueno, doncs potser el millor és tenir una eina on ells puguin cuinar-se la informació i descarregar-se-la com els interessi. No? Doncs això també és una de les eines que estem plantejant. Això vindria a ser com un accés, no? Però a la xarxa. És a dir, tu aquí li pots indicar quina és la informació que vols filtrar, no? Jo què sé, doncs els equipaments que siguin de la comarca del Bages, i aquí t'ha filtrat aquesta informació segons aquest criteri, aquí puc consultar això d'aquí, i puc decidir en quin format vull descarregar la informació. Per tant, li dones la possibilitat al consumidor d'aquesta informació de decidir què vol consultar i com s'ho vol baixar. ¿Vale? Doncs nosaltres creiem que gran part dels sistemes de presentació propis han d'anar cap a sistemes genèrics d'aquest tipus. Evidentment, després cadascú farà l'aplicació addicional que consideri, però creiem que això és una de les peces clau a l'hora de fer la presentació d'aquesta informació. I si parlem de sistemes de presentació externs, no? Crec que és important parlar de la presència en plataformes públiques. Francis Bacon deia que si la muntanya no ve a Mahoma, Mahoma va a la muntanya. Això, bàsicament, el que vol dir és que crec que a banda de tenir els nostres sistemes de presentació, ens hem de preocupar d'estar en les plataformes on la gent accedeix més i consulta més la informació. Per un exemple, que té pros i contres, però jo crec que és interessant com a mínim de fer una reflexió. Si vaig a Google Maps i dic que vull anar de Badalona a Plaça Catalunya amb transport públic, doncs aquí m'està dient que puc anar amb metro i que puc anar amb bus. A mi també m'agradaria que em digués com puc anar amb Rodalies, que és un tema que porto, també no estic criticant a ningú, sinó que és una reflexió que faig. No? Jo crec que hauríem d'estar aquí i la manera d'estar aquí no és tenir acords amb l'exclusiva ni res per l'estil, sinó obrint aquesta informació per tothom i alhora veure com lligar aquesta informació que és obert per tothom per presentar-la des d'aquí. ¿Vale? Això també es podria fer, i això ho hem comentat a nivell amb l'Ignasi i amb el Jordi, no? Doncs, per exemple, com presentar les rutes de Palau Robert. No? El Jordi Ramot, de Wikiloc, va fer una sessió web molt interessant i bueno, abans d'ahir estava consultant la informació, doncs tenen 705.000 membres i més de 1.200.000 rutes. Doncs, per què no fem que les rutes de Palau Robert estiguin obertes per tothom i alhora estiguin també disponibles des d'aquesta plataforma, no? A banda de tenir el nostre sistema. El que és que això en alguns casos inclús et podria permetre decidir si tu vols tenir un sistema propi, si és prou nucli, no? O en algun cas externalitzar aquesta informació perquè altres plataformes ho presentin perquè són on va la gent. ¿Vale? I per acabar tota aquesta part de sistemes de presentació extern hi ha tot un món, i aquí es podria parlar molt, tampoc sóc un gran expert en aquest tema, que és la visualització d'aquesta informació. És a dir, cada cop hi ha més eines que permeten visualitzar de forma molt agradable, molt atractiva la informació que, torno a repetir, en molts casos necessita que estigui oberta per poder ser xuclada en aquests formats i ser presentada. Aquí hi ha un munt, un munt d'eines, no? Pictochart, diferents tipus de visualització, unes que estan més lligades a presentar la informació com infografies, no? A través d'unes plantilles, i altres que estan més pensades a presentar la informació com a gràfics, no? El que pots fer des d'un Excel, però integrat o incrustat en el teu web.
De fet, a nivell de visualització pots arribar a fer coses molt, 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 molt xules. Això és un vídeo que us passaré ara d'un... bueno, Smart és una aliança que s'ha fet entre el govern de Singapur i el MIT de Massachusetts, on el que han fet és extraure informació en temps real de Singapur i visualitzar-la d'una forma molt, jo crec que com a mínim, molt, molt atractiva. Jordi, quant temps tenim? Quan em queda? 5 minuts? 10, vale, anem bé. Molt bé, doncs punt 2 ja l'hem revisat, com tracta el tema de dades obertes. Bueno, aquest tercer punt parla de mobilitat, no? Qualsevol moment, des de qualsevol lloc, des de qualsevol dispositiu. A veure, de mobilitat es podria fer un monogràfic, perquè la mobilitat és un tema tan potent que dona per molt. Jo només intentaré fer una pinzellada i lligar-ho amb tot el que he estat explicant fins ara. ¿Vale? Per començar, a nivell de mobilitat no cal dir que evidentment l'augment de l'ús d'internet a través de dispositius mòbils està augmentant de forma brutal. Això és un estudi del 2010 on diu que aquí ja s'hauria passat a nivell mundial l'ús d'internet des de dispositius versus des de un portàtil o des d'un ordinador de sobretaula. Això ja és cert en alguns països, no a tots, però no cal, bueno, crec que independentment de sigui un any o l'altre, l'evolució és claríssima. No? I per altra banda tenim una diversitat de dispositius molt important. Tenim iPads, iPhones, Androids, Blackberries, Windows Phones, etc. Aleshores, només vull fer un dibuix i explicar una cosa específica de la mobilitat i jo crec que en una altra sessió web ja es pot parlar més específicament de tot això. Però l'estratègia que tenim ara mateix sobre la taula és la següent. Tu, per aconseguir visualitzar la informació des d'aquests dispositius, oferir serveis des de dispositius mòbils, el que pots fer és muntar aplicacions natives que, tornem a dir, xuclin la informació d'aquests serveis web oberts, i això vol dir desenvolupar una aplicació específica per iPhone, una per Android, que corrin sobre el sistema operatiu que tenen aquests dispositius, o bé fer una aplicació web però específica també per mòbils, és a dir, no tirar de la que tens, sinó desenvolupar específicament una aplicació web. L'avantatge que té això és que en fas una i en principi, doncs, a través del navegador la consultes per qualsevol dispositiu. Però la tercera, i és la que crec que lliga més amb el que hem estat parlant fins ara, és que els teus propis webs siguin prou intel·ligents per ser visualitzats correctament amb diferents dispositius. I això lliga amb un concepte que és el responsive design, ¿vale? Que ve a ser bàsicament que, bueno, crec que està aquí una mica pintat. El web, no? Suposem que és la home de Gencat, no? És un dels temes que estem veient si pot ser viable en un futur. Si tu consultes el web de la home de Gencat des d'un portàtil o des d'un ordinador sobre la taula, ho veus d'una forma. Si ho veus des d'un iPad o una tableta, ho veus d'una altra, i si ho veus des d'un dispositiu més petit, ho veus d'una altra. Però és la mateixa web, que es va adaptant de forma intel·ligent a la mida del que està visualitzant aquesta informació. I això per què? Doncs perquè està programat d'aquesta manera. L'avantatge que té això és que només en fas una, no en fas una per cada dispositiu. ¿Vale? El més fàcil per veure això és fer un exemple. El Boston Globe és un exemple bastant habitual per consultar-ho perquè és força potent. Aquest és un diari de Boston.
Això és el que es veuria, doncs, es veu bé, no? en el portàtil. Però si simulo com seria la visualització des d'un iPad, per exemple, no? si ho vaig fent petit, veureu que en un moment donat això passa a ser pum, de dues columnes. Vale? És a dir, s'aguanta, no és que deixis de veure informació, sinó que es redistribueix la informació de forma intel·ligent perquè algú ho ha pensat abans. No? Doncs pots fer tantes com vulguis. Aquí, en aquest cas n'hi ha quatre, eh? I aquesta segona. Hi ha una tercera que és a una columna, però en alguns casos hi ha informació que està distribuïda en dos, vale? Doncs per una tableta una mica més petita que un iPad, per exemple, i després el que seria un Android o un iPhone, que ja és una columna per mostrar tota la informació. Vale? Pues és tan senzill o tan complicat com això, perquè després la implementació evidentment requereix que les plantilles de presentació que fa servir l'HTML que hi ha al darrere de les planes web, doncs estigui preparat per fer això. Això és un tema que no és ràpid, no és imminent, però que sí que per nous projectes ho volem plantejar com a opció de cara a facilitar la visualització a través de dispositius mòbils. Vale? Per tant, el concepte que volia que sonés avui és el tema del responsive design. Vale? I per acabar, només volia fer una pinzellada al que són les eines de participació i col·laboració. A veure, a nivell d'estratègia tecnològica, el que vull deixar clar és que no hi ha una única eina o una via única d'ús d'eines de participació, perquè hi ha un ventall prou ampli per utilitzar segons les teves necessitats. No? Ens podem centrar, per començar, a nivell de programari lliure. Mireu, aquesta web, que és We the People, que és l'espai de participació del govern del Regne Unit, no? On tu el que pots fer és llançar una petició, i si aquesta petició passa d'un llindar de X votacions a favor, doncs el govern està obligat a donar una resposta. Vale? Doncs aquesta plataforma està disponible en programes lliures, i tu te la pots descarregar i muntar a casa teva. El mateix passa amb Irekia. Irekia és la plataforma de govern obert del País Basc, no? On, a banda d'altres coses lligades també a informació de premsa, vídeos, etc., té una part de participació on la ciutadania pot fer propostes o preguntes directament a, doncs, per què el Lendakari no va anar a la presentació o a la inauguració de tal planta, el que sigui. Val? Bueno, doncs tot això el que té al darrere és un motor que permet facilitar, no?, aquesta bidireccionalitat, i que està construït. Doncs això també està disponible en programari lliure. Això és el que vull dir a nivell d'estratègia tecnològica, és que si necessitem muntar una iniciativa d'aquest tipus, difícilment començarem de zero i reinventarem la roda, sinó que intentarem tirar de plataformes que ja estiguin funcionant, rodades, i que ens permetin avançar i reduir costos en aquest sentit. No? Parlàvem d'informàtica en núvol. Nosaltres ja tenim una experiència d'informàtica en núvol. El projecte d'Idees Obertes, de Lluís, que el veig aquí, això, Idees Obertes Gencat, és una web que va aparèixer fa uns mesos, no?, on els ciutadans podien proposar i votar idees per millorar l'aplicació mòbil del Parlament 2012, i això s'ha construït sobre una aplicació ja existent en el núvol, en aquest cas un producte que es diu Participa, de l'empresa Intra, i el que hem fet nosaltres és bàsicament, doncs, adaptar-la, no?, aquesta empresa l'ha adaptat, però estem tirant d'una eina que està fora dels nostres sistemes, dels nostres servidors, i que pots utilitzar de forma molt més àgil i molt més ràpida, perquè ja està construïda i ja està en el núvol. Val? Evidentment, una altra eina de participació és tot el món de les xarxes socials, no cal dir-ho. No? Aquest és el mapa de xarxes socials que tenim ara mateix, i que ens permeten als ciutadans participar i col·laborar, no?, en diferents entorns. E Catalunya és una eina corporativa des de fa molts anys. No? Fa 7 o 8 anys ningú sabia el que eren les xarxes socials corporatives, i a Catalunya ja era això. Era més difícil explicar fa 7 anys el que era a Catalunya que ara mateix, però durant aquests anys ens ha servit com a eina per poder col·laborar dins de l'administració d'una forma molt important. Segur que més d'un ha participat en grups a dins d'aquesta eina. I inclús eines no corporatives, sinó eines externes, no? Com una web que està ara mateix en beta, que es diu La Casa Pública, on personal de fora de l'administració posa a disposició una plataforma on la gent pugui aportar idees o propostes de millora de coses de l'administració. No? El que vull dir és que
Segurament, quan parlem d'eines de participació i col·laboració, no començarem a desenvolupar de zero, sinó que tirarem de plataformes que ja existeixin, bé perquè siguin programa lliure, bé perquè estiguin disponibles en el Google. Val? I per acabar, volia compartir amb vosaltres 8 consells que bueno, d'un dels tecnòlegs que per mi són més importants a nivell mundial i que com a mínim a mi m'estan servint bueno, per tirar endavant tota aquesta feina i tot aquest projecte que us he presentat, no? Aquests consells, el primer diu, qüestiona't el que està establert, és a dir, no creguis que el que està muntat és el que ha de ser, no? I per què no? Aquesta pregunta, i per què no mirem això, per què no provem això, crec que és clau. Marca reptes impossibles segurament per aconseguir fer possible algun d'ells. Canvia-ho tot, o com a mínim pensa que ho pots canviar tot per canviar alguna cosa. Pensar és un ofici, si volem ser creatius, volem veure com ser més eficients, hem de dedicar espai a pensar com fer-ho. La creativitat és contagiosa, si tu d'alguna forma promous l'aportació d'idees en els teus equips, això jo crec que és víric en el sentit positiu de la paraula. Comparteix el coneixement, que és el que estic fent avui, o almenys ho estic intentant. Reinventa't, quan has acabat de fer una cosa segurament allò ja s'ha de tornar a plantejar perquè això evoluciona molt ràpid, i sobretot no perdis l'humor perquè és més divertit i no ens avorrim tant, no? I això no ho ha plantejat un tecnòleg com ens podem pensar que hagi inventat cap programari, sinó que és un cuiner, que és el Ferran Adrià. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel, per la teva intervenció tan suggerent. Segur que us ha suggerit un munt d'idees i de preguntes. A veure, comencem, si teniu alguna cosa. Qui dispara? Vinga, qui és el primer? Josep Xavier? Miquel, primer gràcies. Segon tema, Núvol. Dues preguntes. És a dir, nosaltres ja intentem obrir un espai a aquest camí, però se'ns plantegen sempre dos interrogants. Seguretat i confidencialitat. A veure què es dius. Doncs que has dado en el clau. Evidentment són dos punts que s'han de tenir molt en compte. El que passa és que jo crec que és un procés gradual, no? El model de la informàtica en el Núvol anirà evolucionant per donar resposta a aquestes coses, però a dia d'avui, doncs jo crec que hi ha coses que no són tan crítiques que sí que es poden posar al Núvol. El tema dels vídeos fa un temps feia por de posar-los en una plataforma que no fos a casa teva. Al final són dades públiques, perquè estan a disponibilitat de tothom, a disposició de tothom. I per tant, jo crec que és per on s'ha de començar. D'acord? És a dir, evidentment no posaràs d'un dia per l'altre informació que sigui crítica, perquè hauràs d'analitzar i hauràs de fer moltes auditories de seguretat, però fins que arribes aquí hi ha moltes altres coses que sí que pots obrir. No? Això mateix que estava comentant d'aquestes dades obertes, posar-les en una base de dades, no SQL, etcètera, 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 són dades públiques, són dades que ja estan obertes en fitxers. Per què no ens plantegem que això estigui en un Núvol? Perquè la seguretat, aquí no la necessites de forma tan important, perquè són dades que estan disponibles per tothom i que ja estan obertes. No? Aleshores, jo crec que és un camí. No, evidentment hi ha coses que no ens podem plantejar a dia d'avui. Hi ha un model de Núvol, que és el Núvol privat, que és una de les coses que s'està movent més des de Cetiti, que d'alguna forma té els avantatges del Núvol a nivell de flexibilitat i d'agilitat, no? De dir, necessito un servidor nou per demà, i això vol dir fer dues coses, però és només per tu, ens entenguem, i això també et dona una seguretat afegida. No? Aleshores, per cada cas s'ha d'acabar triant quin és el model de Núvol que més t'interessa, o si no hi ha d'haver Núvol i ho has de tenir a casa i punto. No? Jo crec que és una cosa que anirà evolucionant amb el temps. No? El signe del temps crec que tira cap aquí, i suposo que s'aniran creant diferents sistemes que permetin fer segures coses que potser ara mateix no ho són tant. No? Què més? Hola, bon dia, felicitats, Miguel. Hola, Carlos.
la potència de processament de les dades, has parlat de Big Data i sí, volia saber la perspectiva per a processar tota la quantitat de dades que això implica. A veure, de moment el plantejament que fem és una mica més modest, com et deia abans. No ens estem plantejant processar gran quantitat d'informació, sinó aprofitar-nos de la tecnologia que ens dona Big Data per fer coses més senzilles, però que alhora fins fa poc temps no podíem fer, no? Com comentava, a l'hora de guardar diferents tipus d'informació en una única base de dades. Fa 3 anys això, que ja començava a ser una necessitat, no trobàvem la manera de fer-ho, sinó muntant coses molt ad hoc per cada font d'informació. Aleshores, més que la quantitat de processament que ens dona un sistema d'aquest tipus, és la flexibilitat que ens dona per guardar la informació de diferent tipologia. Jo crec que això, si arribarà més endavant. De moment, de cara a l'any que ve, perquè ens entenguem, el nostre objectiu és que això sigui una realitat, que estigui emmagatzemat d'aquesta manera i que ens permeti injectar diferents tipus d'informació de forma molt ràpida. Val? Si després això acaba tenint molta informació, és quan haurem de veure com pita. No? Jo sí que tinc clara una cosa, com comentàvem abans, no? Si aquesta informació és pública i està en un núvol, l'augment de potència va molt lligat, no? Jo quan en alguna presentació parlo d'això, parlo de dues coses, de Big Data i de Cloud Computing. El que passa és que de Cloud ja n'havia parlat i no volia ser redundant, però les dues claus per poder ser àgil i barat amb aquest sistema són aquestes dues, eh? És a dir, tecnologia Big Data en un núvol que permeti això que dius tu. Si demà tinc molta més informació o molts més clients, doncs que pugui augmentar RAMs o CPUs o això que hi ha al darrere, de forma senzilla, i ja hi ha sistemes d'aquest tipus, no? La seguretat, que en un altre cas podria ser un problema, en aquest cas no hauria de ser tant perquè són dades públiques, no hi ha l'OPDs al darrere, no hi ha desinformació que està disponible ja a dia d'avui, no? Pots descarregar un fitxer i consultar-ho, vale? Hi ha una pregunta online. Diu, com alineem un conjunt de treballadors i treballadores de GenCat majoritàriament no nadius digitals i potser amb prejudicis, barreres i desmotivació? Bueno, adéu. Com s'alineem tot això? No? Bueno, a veure, el que estem intentant és que les eines que donem per consultar la informació siguin el més usables possibles. No? És a dir, pels no digitals, quan deia que tot aquest món de les dades obertes estava pensada per tècnics, etc. I el que estàvem intentant era donar eines per consultar la informació de forma fàcil, usable i intel·ligible, és precisament per això. No? Perquè jo sempre he dit que el tema de les dades obertes pel ciutadà final li és una mica igual, perquè no ho ha de consumir directament. Ho consumirà perquè algú ha muntat una aplicació, perquè nosaltres mateixos hem muntat un sistema de visualització, però no directament. Doncs lligat amb això, el nostre objectiu és fer o presentar la informació el més fàcilment possible i el més usable possible, no? Sigui a través de web, sigui a través de mòbil, amb això que us comentava, no? De que s'adapti automàticament a la informació, etc, etc. Però tot va lligat al mateix, a fer més accessible la informació de forma visual, no? Hola, com encaixa aquí? Hola. Com encaixa aquest nou projecte amb el portal de dades obertes existent, en el que en aquests moments estan pujant Excels i sí, coses propietàries? Com encaixa? És una evolució, eh? És a dir, saps aquest gràfic que posava, no? Dels Estats Units, que primer estan les dades obertes i per sobre els serveis, no? Doncs ara mateix, amb algun dataset de la web actual, ja tens un lloc on et diu fitxers que estan disponibles amb Excel, amb CSV, amb XML, i a sota, en algun cas, ja hi ha serveis per consultar aquesta mateixa informació. Doncs el que volem potenciar és que quan tu vagis a veure una fitxa, puguis descarregar l'Excel o el fitxer que sigui, i alhora tinguis serveis web que xuclen la informació d'aquest fitxer, però que es poden consumir en calent, diguéssim. Val? No és cap canvi, sinó és una evolució del model. El que passa és que no només volem que aquests serveis et donin informació de les dades obertes, sinó inclús del web, per exemple. No? És a dir, per què no les notícies de GenCat poden estar disponibles a través d'un servei web per ser consumides i presentades en un widget d'un web extern? No? Al final és informació de GenCat que estarà disponible d'altres formes a través d'aquests serveis. Però no és més que una evolució.
Lligat amb això que esteu dient de l'obertura de dades, et volia comentar, ja sabeu vosaltres que aquesta és una de les prioritats del govern, el fet de potenciar l'obertura de dades. Ja coneixeu segurament que el juliol passat es va aprovar un acord de govern en el qual s'encarregava la Direcció General l'elaboració d'un catàleg, un inventari de totes les dades susceptibles a ser posades a disposició del públic, de la ciutadania, de l'empresa, no? Amb això, relacionat amb això, et volia comentar què els diries en aquelles unitats o en aquells responsables que encara doncs no acaben de veure clar aquesta decisió i que són resistents a l'obertura de dades. Quines recomanacions els hi faries per trencar aquestes resistències aquestes? Doncs jo crec que és el signe dels temps, és l'evolució de com s'ha de plantejar la difusió de la informació d'ara en endavant. La realitat és que quan hem anat pels departaments aquest projecte, no, i el Jordi pot parlar també d'això, la recepció és força positiva, no? En alguns casos sí que fa por això que dèiem de la seguretat o la meva base de dades no la toquis perquè ens podem fer mal. El que estem intentant és donar solucions tecnològiques a que l'extracció d'aquesta informació sigui el més dolorosa possible pels departaments corresponents, no? Però jo crec que és una cosa que és força imparable en aquest sentit, eh? I el que estem intentant és que el departament en alguns casos sí que pot veure això com un cost addicional que s'ha de plantejar per poder obrir la informació, doncs que totes aquestes eines que estem posant sobre la taula facilitin l'obertura d'aquesta informació sense costos molt elevats per cadascun dels departaments. Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies, Miquel, per la presentació. Felicitats, m'ha semblat molt, molt aclaridora. S'ha fet el que s'ha pogut. Volia fer una pregunta molt concreta sobre el tema de dades obertes aplicades al programari que generem des de la Generalitat. Uh-huh. Ja que has posat l'exemple de la plataforma País Basc, ells mateixos la posen en obert i tenim pensat aprofitar-nos-en. Penso que estaria molt bé també tenir una plataforma on poder publicar el programari que elaborem en els departaments. Això nosaltres, ensenyament, ho estem fent ja a totes les aplicacions educatives que produïm o que modifiquem, les publiquem en obert. Sí. El problema és que la plataforma que estem fent servir encara és la projectes lafarga.cat, que recordaràs que és una cosa que s'ha posat en marxa fa molts anys, que s'hauria d'actualitzar. Bueno, llenço com a idea la possibilitat d'obrir una nova plataforma amb aquesta direcció també. Gràcies. Doncs d'això n'hem parlat, eh? N'hem parlat. El que passa és que també som els que som i arribem on arribem, però per exemple, l'eina de gestió del web de dades obertes que tenim ara, o sigui, hi ha una eina que permet gestionar el catàleg, catalogar-lo, etcètera, etcètera, doncs en algun moment donat ens han plantejat de dir per què no ho posem a disposició de tothom, no? No m'ha arribat, no hem pogut arribar encara per una qüestió de recursos, però crec que sí, no? De la mateixa forma que nosaltres volem o creiem que és interessant tirar d'informació o de programari que està disponible per altres administracions, doncs nosaltres fer el mateix. En aquest sentit sí que crec que hem d'avançar. Vam intentar fer un primer pas, que és que tot el programari que estàvem utilitzant a nivell de base de dades, de servidors d'aplicacions, fos de programari lliure, per si en un moment donat s'obrís, doncs això ja no impliqués la compra de llicències. Però sí que és cert que és una assignatura pendent, no perquè no ho vulguem, sinó perquè encara no hem pogut arribar, no? Però jo crec que hem d'anar cap aquí. Tot això que hem estat veient, a mi el que m'agradaria, quan sigui possible, és que això també estigués disponible per tothom o estigués versionat de la forma correcta, no? Però sí, totalment d'acord. Twitter. Menció online. Diu si hi ha alguna visualització feta des de Gencat amb Open Data com a cas de bones pràctiques. Visualització d'aquesta informació. A veure, això el Jordi també pot ajudar. A l'IDESCAT hi ha exemples interessants de visualització, si no m'equivoco, com el tema de Google, ja ho direm. Com és el... No em surt. Data Explorer, perdoneu. Data. Nosaltres ara ens estem plantejant alguna altra cosa per temes de transparència i bueno, no sé si voleu avançar amb aquest tema, però és una via que està en alguns casos començant, tirar d'aquestes eines de visualització. De fet, des de la DGAC, i el Jordi aquí segurament pot explicar més, estem intentant inclús normalitzar quines eines són les que s'haurien de fer servir per visualitzar aquestes dades. Sí, sí.
Sí, no? Estem intentant codificar dins el programa d'identificació visual com hauria de ser una visualització infogràfica, no? Això ens servirà el proper portal de transparència, com deia el Miquel, que estem encarregant, que estem fent amb el lideratge del director general, però també aquelles infografies que molts departaments heu començat a fer, no? En qualsevol de les versions free dels programes que ensenyava el Miquel, per exemple el PictoChart. Si aconseguim aquesta certa univocitat, no? Un look semblant seria l'objectiu, i entraríem aquests paràmetres o aquestes pautes dins del programa d'identificació visual. Què més? Hola, bon dia. Hola. Pel tema de havíem parlat de l'open data, escalabilitat de les dades, vull dir, aconseguir economies d'escala. Com està començat a plantejar com es farà el tema de les duplicitats de dades entre administracions? És a dir, on anirà? Quina administració regularà què i quina no? Això està començat a preveure, no? És un camí. És una pregunta que ens fem sempre que ens trobem totes les administracions i no hi ha una resposta clara. No hi ha algun ens normalitzador o unificador d'aquesta informació, i ara mateix el que estem fent és més una guerra en el dia a dia, no? Que és trobar-nos i dir, escolta, si jo ja tinc el format d'equipaments per obrir-ho amb un vocabulari específic, doncs el poso a disposició de totes les administracions i feu-lo servir, no? I el mateix en el sentit contrari. Però no existeix algo a nivell tècnic de dir els tràmits s'obrien d'aquesta forma, els equipaments s'obrien d'aquesta manera. No és tan directe. Aleshores, com que en alguns casos nosaltres estem, com a mínim amb alguns datasets més avançats, doncs el que estem és proposant que els formats que hem definit es puguin emprar, no? I el mateix en altres casos, però no és fàcil, ni a nivell estatal ni a nivell europeu. Estaria molt bé que diguéssim, tothom qui vulgui obrir tràmits que utilitzi Codice, no? Que és el que, això és tema de contractació pública. Tràmits és un altre vocabulari que han creat, però en el cas de contractació pública, per exemple, Codice, doncs és el que farem servir perquè ja està guardat d'aquesta forma i és un estàndard a nivell d'administracions, no? Però ningú, ho decidim nosaltres, no ens ho diu ningú, no? Sí. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Miquel, per la presentació que has fet. Merci. Una pregunta respecte a la difusió de dades obertes. Hem vist tot sovint que hi ha sets de dades molt interessants, però que estan infrautilitzats. És a dir, que finalment, el sector privat, empreses, sí, o ciutadans, no els estan fent servir, bàsicament per desconeixement. Teniu alguna estratègia de difusió, de dinamització pensada de forma contínua en el temps, sí, perquè això es vagi veient i perquè la gent que podria fer-ho servir ho faci servir? Ho anem fent, bastant. Amb en Jordi i amb l'Ignasi fem bastants bolos per diferents parts científics o a cambres de comerç, llocs on en principi, no, els clústers empresarials es puguin escoltar aquesta informació. Almenys no és fàcil perquè de fet necessitaria gent que es dediqués únicament a això i no, evidentment no pot ser, no? Però és una de les coses que fem més. Sí que és cert que a vegades costa, no? No sé, hem anat a alguna trobada, m'ha explicat això i després veiem que la resposta, ostres, no és ràpida, no? Costa. Però suposem que és un camí, no?, que haurem d'anar avançant. Però veig que aquí fem una mica d'embros orquesta, o sigui, pensamos, montamos i explicamos, o sigui, que fem una mica de tot, però sí, hi ha molt camí a nivell de difusió, és totalment d'acord. Molt bé, si no hi ha res més, Jordi ens presentarà la propera sessió, que és a l'octubre, no em sembla? A l'octubre, perquè com cada any decidim no programar a sessions web el mes de juny, perquè és un mes francament complicat, tothom ja està gairebé amb el parasol a l'esquena, i el que fem és concentrar-les una mica que acabin el mes de maig, com aquesta, la d'avui.
La propera serà el 16 d'octubre, com ha dit el director, és un dimecres també, de 9 a 2 quarts de 10, és la 33a, aviam si podem arribar a les 40, i tindrem amb nosaltres l'Alberto Ortiz de Zárate, que com sabeu, molts pensant que és molt bon conferenciant, amb unes idees brillants, que ens pot posar llum en molts aspectes. De fet, li han demanat que ens vingui a parlar d'un tema. Estem fent com una mena de tirada de sessions web molt referides a la governança oberta, i per tant ell ens parlarà de governs oberts, governs més eficients. Per tant, això s'ha apuntat avui, com obrir els governs, com obrir l'administració acaba portant doncs ràtios d'eficiència, i demostrar-ho clarament. Confiem que hi sigueu. Gràcies.